Bon dia a tothom. Bé, se m'ha parlat que parli de com entenem els drets socials a les diferents CUPs que ens presentem en aquestes eleccions. I bé, de fet, el debat és ric. Per molts, els drets socials són allò que hem anat conquerint la classe treballadora per enfrontar-se amb el sistema capitalista. Per altres són les molles que el mateix sistema ens ha donat per seguir legitimant el propi sistema. Però el que sí és cert que ens trobem davant d'una conjuntura, ja no només en aquests últims anys, sinó des de l'any 2007, on des de moltes administracions públiques, per exemple, s'ha al·ludit la responsabilitat de donar servei i cobertura a aquests drets socials que diuen que estan recollits en papers com la Constitució, els Estatuts i tal. Analitzant diferents propostes de diferents CUPs que es presenten, creiem que hi ha 2 o 3 màxims denominadors comuns. En primer lloc seria, per exemple, no eludir la nostra responsabilitat com a administració pública per tal de donar cobertura a aquests drets que diuen que han de servir perquè la ciutadania, les persones que formen part d'una societat, tinguin uns drets que els garanteixin la igualtat, la llibertat i la igualitat, etc. El que veiem des del camp i també Terres de l'Ebre és que ens trobem davant d'ordenances, per exemple, d'àmbit municipal, que qüestionen que hi hagin alumnes d'escoles que no puguin tindre accés a beques menjador pel simple fet de no portar 2 anys empadronat als municipis. A mi m'agradaria que pugés algú en aquest escenari que digués, per exemple, des d'un punt de vista acadèmic, professional, com se defensa això davant del món acadèmic, davant de la ciutadania, que hi hagin persones, hi hagin famílies que vegin com la seva canalla per motius X no poden tindre accés a aquestes ajudes de beques de menjador. Aquest seria un punt de molts. Les ordenances de civisme que estigmatitzen la pobresa, per molt que el Parlament s'aprovés un punt que instés a revisar totes les ordenances cíviques o cíniques que s'estan aprovant arreu del Principat, que per exemple permeten que una persona que practica la mendicitat, que demana almoina, sigui multada amb 750 euros i en canvi li surti més econòmic anar a robar que per un delicte d'allò que en diuen hurto hauria de pagar menys. Estem davant d'una conjuntura molt trista on el paper de l'administració pública deix molt que desitjar i per tant no només en aquests àmbits que acabo de citar com a exemple, sinó en molts altres, com bé sabreu la sanitat, per exemple, que aquests dies està bastant d'actualitat, a l'Hospital de Reus i en d'altres tenim 3 llistes d'espera per atendre un dret tan fonamental com és l'accés a l'assistència sanitària. Tenim 3 llistes d'espera, una pròpia, una de mútues i l'altra la que es coneix pel seguro. Tot això és una autèntica aberració. Amb diners públics no s'hi juga i amb la sanitat no s'hi juga. Gràcies i endavant.